Bé, falta... Bé, doncs, com saben, avui teníem previst, tenim previst fer la sessió ordinària del Consell Plenari que inicialment estava previst de fer-lo el dia 19 d'octubre. A una junta de portaveus vam decidir d'ajornar-lo fins al dia 26 d'octubre de 2017, és a dir, fins a aquests moments, atenent doncs, que sabem que són moments excepcionals i que cada dia és un dia excepcional i poden passar coses, però vam decidir finalment, no per unanimitat, però sí per majoria de la junta de portaveus, ajornar-lo per avui. En aquests moments, com veuen, alguns dels grups d'aquest districte, dels grups municipals, no hi són presents i per tant jo demanaria en primer lloc al secretari si tenim quòrum per realitzar aquesta sessió. Bé, doncs tenim quòrum i per tant, atès que tenim quòrum, jo donaria inici aquest plenari, però també tenim present que no s'han presentat tres dels grups que formen part d'aquest plenari. Farem una alteració de l'ordre que jo proposo que sigui fer l'aprovació de l'acte. Deixaríem la part informativa per al proper plenari ordinari i el que sí que faríem és la part decisòria, des que hi ha una planificació urbanística que necessita l'aprovació del districte i doncs, considerem que és necessari, que seria molt positiu doncs, que passi ja des d'aquest moment per l'informe d'aquest plenari. I pel que fa a la part d'impuls i control, les proposicions que com saben es debaten entre els diferents grups, entenem que tampoc té massa sentit que falten tres grups, doncs fem aquesta part de proposicions. I pel que fa a la part de precs i preguntes, la part de control, en aquesta part doncs, donaria l'opció als grups de fer dues coses. Aquests precs i aquestes preguntes que han presentat, aquelles que vulguin que se'ls respongui per escrit, doncs, que ho facin arribar al web, que se'ls responguin per escrit, i aquelles que considerin que les volen presentar per la seva defensa i el debat oral, que ho facin en el proper plenari. D'acord? Bé, doncs, l'aprovació sí que doncs, procedim a l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, que l'han rebut els diferents consellers. Si no hi ha cap problema, ni conselleres, la donem per aprovada. El tema deixem la part informativa suspesa, també el despatx d'ofici i la mesura de govern i l'informe de la regidora ho passem per al proper plenari. I la part decisòria, com deia, seria l'única que faríem en aquest cas. La part decisòria, hi ha un informe preceptiu sobre la modificació del PMU dels carrers Quetzal, Riera Blanca, Avinguda Carrilet, promogut pel Banc Sabadell S.A. Qui el presenta, el defensa? Ho vam presentar en el seu moment a les consultives ja de fa 3 setmanes, crec que fou, i si cas em limito a llegir l'objecte d'aquesta modificació. És modificació del pla de millora urbana i pla especial urbanístic de l'equipament privat al sector de la MPGM, modificació del pla general metropolità,
per a l'ordenació dels terrenys delimitats pels carrers de Quetzal, Riera Blanca i Avinguda del Carrilet. Amb una aprovació inicial del 13 de juliol del 2017, l'objecte del present pla doncs, és adaptar l'ordenació a la realitat una vegada realitzat l'aixecament topogràfic i proposar una nova ordenació de l'edificació dels sòls qualificats com a 18, 18HP, 7B, 7B2 i 6B, establint els directius que garanteixen la correcta ubicació del sostre i la implantació de les edificacions de forma coherent amb el principi de sostenibilitat, afavorint la cohesió i la diversitat urbana de la zona, així com el desenvolupament d'un pla especial urbanístic per a l'equipament privat d'acord amb els criteris següents. Donar continuïtat als sòls destinats a sistemes d'espais lliures dintre i fora de l'àmbit mitjançant l'augment de sòl de cessió voluntària, augmentar i millorar la permeabilitat transversal de l'ordenació de la franja del sòl situada entre les noves edificacions enfront al carrer de la Riera Blanca i els edificis amb façana a la Rambla Badal mitjançant diferents passos en planta baixa. En fi, tota la documentació necessària la teniu a la vostra disposició. Si teniu algun tipus de comentari o al·legació al respecte. Bé, doncs, els diferents grups, el Partit Popular. Favorable. El següent avui amb l'ordre és Ciutadans. Favorable. I ja està, doncs queda aprovat. Bé, doncs aquest és el punt que necessitaven que passés, que era més urgent que passés i per tant reitero com he comentat al principi, hem fet l'aprovació de l'acte a la sessió anterior. La part informativa, atès que doncs, és una oportunitat per fer el debat sobre el pla de desenvolupament econòmic del districte i l'informe de la regidora i el despatx, bueno, el despatx d'ofici normalment no hi ha debat, però ho traslladem al proper plenari perquè poden presentar, de fet, diversos informes. És a dir, si hi ha un altre informe, poden presentar l'altre i aquest no passa res, no? I la part decisòria, que la donem per aprovada, per realitzada i hi havia una única proposta, que era aquesta que hem aprovat. La part D, que és la part d'impuls i control, com els he comentat, els grups podran optar o bé per demanar per escrit la... No, perdó. Per lo que fa a les proposicions, també les ajornem o les podem presentar. I el que són els precs i preguntes poden optar o bé per demanar la resposta per escrit o bé guardar-les i presentar-les, substanciar-les en el proper plenari. I exactament el mateix per lo que fa a l'apartat de seguiment de proposicions i declaració de grup o precs que poden optar els diferents grups que n'havien presentat un al grup demòcrata, un altre Ciutadans i un altre del grup popular, bé, poden optar per demanar la resposta per escrit o en el seu cas que es torni a presentar en el proper plenari per substanciar-la en el proper plenari. I dit això, doncs, donem per conclòs aquest ple extraordinari, ordinari, dins de moment extraordinaris, perdó.